La compra pública d'innovació s'emmarca dins del concepte més ampli de compra pública estratègica, que significa un canvi de model de la contractació pública, d'un model molt escurat cap al preu, cap a un model basat en la consecució de polítiques públiques. La innovació és un d'aquests objectius que s'han d'assolir a través de la compra pública estratègica. D'altra banda, la compra pública innovadora, la novetat que presenta és que és un estímul a la demanda, és a dir, és una activitat que fomenta la demanda d'innovació per part de les administracions públiques mitjançant l'instrument de la contractació pública. I per tant, és una manera de relacionar-se diferent entre empreses i administracions públiques i comporta la implicació de totes dues bandes, per una banda les administracions i per l'altra les empreses, en un mateix projecte, en una mateixa finalitat, que és aconseguir una solució innovadora.